als peus. Per tant, posa't amb una mica de mà. Després d'una bona poda, va a la natura. Va escoltant el refilar dels ocells. I tenim els pàrrecs aquí, i això ho hem vist. Per què? Estàs per lo que estava pensant, o què? La niña retromansa amb una bona notícia, va amb oxigen. Que va molt bé per quan et fas un tall. Uns urbanites estem fent una cosa que jo no havia fet mai. Estic imaginant el senyor aquell que vaig veure l'altre dia que tenia que podar la misèria per al fruit que obté. Doncs no seva feina, no d'especular, i una pera al consumidor en qualsevol dels establiments.